Hola, bon dia a tothom. Com veieu, avui he sortit a la terrassa amb aquest sol tan bonic que fa, l'inici de la primavera, l'alegria, el sortir a fora. Estic molt contenta perquè, malgrat les circumstàncies que estem vivint, la qualitat de l'aire del planeta està millorant, la contaminació també. Les persones s'estan unint en solidaritat, companyerisme, tothom està ajudant el que pot i soc molt feliç per això i per tenir tot el que tinc i estar aquí amb tots vosaltres i la família i agraïda. Avui us duc una poesia que es titula La tendresa. Pòsit de l'ànima que atrau a la pedra, frondosa escalfor, bes, carícia i flor. Obvia els judicis, fets amb prejudici, lluita per la vida, que és ben agraïda. Rocambolesca setena meravella, subtil, plena i sincera, cerca el rastre del tacte, de la paraula amable. Imagino son cant d'ocell en verds boscos branquillosos, raig, encorbats entre les branques per acaronar el niu. La tendresa entesa com l'aixopluc de la gran mare, la nostra, la mare terra. I ara cantem tots junts, si em voleu acompanyar. Oh, mare terra, que ens acolliu. Oh, mare terra, que ens feu de niu. Oh, mare terra, que ens oferiu. Oh, mare terra, tot el caliu. Gràcies.